La crisi està fent estralls a Barcelona, sobretot entre els més necessitats. En només 5 anys, el nombre de persones sense llar s'ha incrementat un 45% a la capital catalana. Aquesta és la radiografia que ha presentat recentment la síndica de Greuges de Barcelona. Segons les darreres dades, prop de 3.000 persones dormen al carrer, en assentaments o en recursos residencials. D'aquesta dramàtica realitat, l'Església porta a terme moltes iniciatives per intentar pal·liar les conseqüències de la crisi. Avui volem parlar del Centre d'Acollida 6, una entitat impulsada per les parròquies de Sarrià. Més d'un centenar de persones fan ús dels seus serveis diàriament i ara acaben d'inaugurar uns nous locals. Per explicar-nos com funciona el centre i les persones que tenen, comptem amb la presència del seu director, en Jesús Ruiz. Bon dia, benvingut a Signes dels Temps, gràcies per acompanyar-nos. Bon dia, Francesc. El Centre 6 és un centre ubicat al barri de Sarrià. Algú pot pensar, a Sarrià també hi ha persones sense llar? A Sarrià hi ha persones sense llar que estan dormint als caixers de Sarrià, hi ha persones sense llar que estan dormint a la muntanya, hi ha persones sense llar que venen dia a dia els recursos d'atenció a persones sense llar de Ganduixer, de Maria Reina, de Sis, de Sant Joan de Déu. Sí, hi ha persones sense llar. El Centre d'Acollida 6 és fruit d'una iniciativa al final dels anys 90 d'un grup de fidels de diferents parròquies de Sarrià, de la zona de Sant Gervasi també, que van detectar una inquietud, no? I van començar a moure's per constituir. Quina era la realitat que van constatar aquest grup de persones? La realitat que tenien és que moltes d'aquestes persones sense llar s'apropaven a les parròquies, a les comunitats religioses, i van fer un estudi per veure quines eren aquestes persones, quina era la quantitat de persones que s'estaven apropant, i en aquell moment el que van decidir va ser fer una aliança i crear un espai compartit des del qual prestar una atenció conjunta a les persones que s'apropaven. D'aquí és on neix, va ser l'any 2001 on formalment es constitueix aquest Centre 6, amb quins objectius? L'objectiu principal al principi era prestar serveis bàsics, esmorzar, alimentació, dutxes, higiene personal, a les persones que s'apropaven i d'una forma transversal acompanyar aquestes persones, els voluntaris, acompanyar-los en el seu procés de vida, intentant que aquestes persones recuperar identitats, recuperar dignitats, que aquestes persones tinguessin algun espai on poder anar i on hi ha persones que les esperen. Estem parlant d'un recurs que es posa en marxa a principis dels 2000, per tant, previ a tot el boom, tot l'esclat d'aquesta forta crisi econòmica, les coses han anat a pitjor en aquest temps? Sí que és veritat que a partir del 2007, des del 1997-98 fins al 2007, hem tingut la major bonança econòmica de la nostra societat. I a partir del 2007 hi ha hagut una crisi que està afectant a moltes persones, no només persones sense llar, moltes d'aquestes persones sense llar ja portaven la seva crisi personal. El que sí que ha passat és que diríem que s'ha democratitzat la pobresa. Ara pot arribar a qualsevol persona en qualsevol indret de Catalunya, d'Espanya. En aquestes persones el que li ha passat és que si abans tenien que accedir a determinats recursos en determinades condicions, ara hi ha molta més gent que entra als canals dels serveis socials tant públics com privats. I ens estem trobant que persones que fa 4 o 5 anys no pensaven que arribarien a una situació com la que estan patint, de perdre la casa, de perdre la feina i de perdre els seus vincles, ja siguin familiars, socials. Gent que, deien, no s'imaginava, gent, entre cometes, amb l'expressió normal, que pot acabar vivint al carrer? Tenim gent que tenia feines que ningú es pensaria que una persona que està en situació sense llar pugui tenir, no? Professors, teníem gent periodistes, teníem gent que ha treballat de cambrers, ha treballat de la construcció, gent que tenia família, gent que podien ser els nostres veïns, els nostres familiars. Al final són persones, com tu i com jo, no? La síndica de Greuges de Barcelona fa unes setmanes, un parell o 3 de mesos, apuntava aquesta dada de 3.000 persones, gairebé 3.000 persones sense llar, potser no totes dormen al carrer, ara ens ho explicaràs, és a dir, de què estem parlant quan surt aquesta xifra de 3.000 persones a Barcelona sense llar? Clar, parlem de 3.000 persones que estan utilitzant recursos destinats a persones sense llar. Estem parlant de 900 persones que estan dormint als carrers de Barcelona i estem parlant fins a 3.000, aproximadament unes 900, i fins a aquestes 3.000 que estan utilitzant recursos d'habitatge o albergs, tant d'entitats públiques com privades. L'element comú en tots ells és que no mantenen una continuïtat en el tema de l'habitatge perquè molts d'aquests recursos no són finalistes, és a dir, un alberg té un període de temps
I moltes vegades això es converteix en el joc de la cadira. Entra un, surt un altre, entra un altre, surt un altre, i al final la gent va envoltant per aquests recursos. Tenim que caminar-nos cap a recursos més finalistes, recursos que donin la possibilitat d'iniciar processos de canvi. Perquè això, aquesta xifra representava en 5 anys un increment del 45% d'aquestes persones. Els recursos destinats han augmentat un 45% també? Els recursos han augmentat, sí que és veritat que els recursos han augmentat, però al final el que estem fent és convertir en un embut. És a dir, si no donem o no creem recursos de sortida, moltes d'aquestes persones es queden atascades en l'inici del seu procés. I també estem parlant de persones amb problemàtiques molt diferents, és a dir, estem parlant de persones amb problemàtiques d'addiccions, estem parlant de persones amb problemàtiques de salut mental, estem parlant de persones gent gran que cobren pensions molt baixes, gent que amb aquesta crisi brutal ha caigut, i molts dels recursos són generalistes, és a dir, no falten recursos destinats a perfils específics. Perquè, per tant, el perfil de les persones s'ha diversificat una mica, potser? És a dir, potser abans hi havia més la gent o homes de mitjana edat amb problemes de salut mental. Això ja no és sempre així? Hi ha altres perfils? Hi ha altres perfils, hi ha altres persones. Si vinguessis al centre, et seria molt difícil identificar a voluntaris i a persones ateses. La gent que està sense llar al carrer, la gent que són gent com tu, com jo, i que accedeixen a recursos bàsics on poden millorar i dignificar la seva vida. Però ens trobem amb persones que nosaltres a les escoles el que fem i li diem, quan comencem és tanqueu els ulls, imagineu una persona sense llar. I aleshores ens parlen d'aquesta persona amb carrito, amb brut, amb el cabell llarg, amb gabardina, i això ha canviat, això ha canviat. Encara queden, però ha canviat. Els nostres recursos per cobrir necessitats tenen que ser molt més polivalents i molt més àmplies. I dirigir-los a un treball individualitzat, en funció de la necessitat de la persona. Alguna vegada, altres vegades que hem parlat aquí amb persones com vostè, que treballen en aquest àmbit del sense llar, algun d'ells, recordo, ens explicava el tema que tota persona estem en una xarxa, com una taranyina, en què tenim diferents cordes, diferents fils que ens aguanten, la família, la feina, els amics, i que es van trencant, no? I que les persones sense llar són persones que se'ls han trencat tots aquests fils. Seria una bona manera de... És una molt bona manera d'identificar-lo. És a dir, persones que potser en un moment determinat estaven treballant, tenien la seva família, tenien salut, tenien una xarxa social, i a l'anar perdent la família, perquè hi ha hagut un trencament, o s'ha perdut la feina, o s'ha perdut la salut, aquestes persones al final han caigut. I nosaltres, entitats com ASIS i d'altres, el que intentem és recuperar primer la persona. El més important és la persona i la dignitat de la persona. I a partir d'aquí anar reconstruint amb ella les seves dificultats. Ja sigui si busca feina, si hi ha un procés d'addicció a l'alcohol, si vol fer algun procés de desintoxicació, si hi ha un problema de salut mental, diagnòstic, tractament i control. És acompanyar aquestes persones en aquests processos de canvi. Malauradament, el camí de tornada és molt més difícil que el camí d'anada. Parlem ara una mica més en concret què fa el centre d'acollida ASIS. Si li sembla, però, escoltem primer dos usuaris, el testimoni de dos usuaris, vostès mateixos han recollit en un vídeo també que han elaborat recentment sobre la feina que estan fent. Escoltem-nos una mica i després parlem. Tengo un piso proporcionado por ASIS, que es del Patronato Municipal del Habitaje, que lo gestiona ASIS. Estoy solo, es un piso de 45 metros cuadrados, que para mí es suficiente, que tiene todos los servicios y cubre perfectamente mis necesidades. Además, solo tengo una gran independencia, prácticamente cuando estás en tu casa, pues entras y sales cuando quieres y haces lo que te da la gana, y eso pues comporta una sensación de libertad que es como si estuvieras en tu casa, y realmente pues yo me siento como en mi casa, Y aparte de eso tengo la atención de ASIS. Cada semana viene unos voluntarios, estamos hablando, a veces vamos a tomar un café, hablamos de las necesidades que pueda tener, en fin, si tengo algún problema pues lo comunico con ellos. Ellos están en contacto, son los intermediarios entre los trabajadores y yo, entonces pues tenemos ese contacto directo, son una gente pues realmente encantadora. Bueno,
Bueno, lunes tenemos Teatro de las Emociones, martes el curso de Manacor, miércoles risoterapia y hay fútbol también, jueves música, los martes también tenemos música, está el grupo de música, y viernes tenemos otra vez el curso de Manacor. El curso de Manacor es un curso de huertos urbanos, técnicos en huertos urbanos i compost. Aquest és el testimoni de dos usuaris del centre d'acollida 6 que ens parlàvem de les activitats, però també de l'habitatge, de poder accedir a un pis. Realment el tema de l'habitatge és clau quan parlem del sense llar? Sí. Tant les entitats públiques com privades, el que estem treballant és perquè l'habitatge sigui el primer recurs que es posi a disposició de la persona. Creiem que per fer un projecte de vida o per fer un procés de canvi, l'habitatge és elemental per fer aquesta projecció. Sí que és veritat que és necessari que hi hagin els recursos humans, materials, socials, perquè aquestes persones puguin desenvolupar la seva vida en aquest habitatge, perquè si hi ha problemes d'addiccions, hi ha problemes de salut mental, és necessari uns elements que complementin a l'habitatge, però sí, és imprescindible. En aquests moments que són uns 25 pisos els que gestiona el centre d'acollida 6. D'on surten aquests pisos, una mica com funciona, qui hi pot accedir? En aquest moment estem, com dius, 25 places d'habitatge. Aquestes places d'habitatge nosaltres el que fem són... Tenim una fundació, Amarrets Fundació, Filles de la Caritat i Sant Joan de Déu, que és la Fundació Membré, i quan necessitem algun pis per les persones que estem atenent, el que fem és posar-lo en contacte amb Membré, i Membré ens proveeix dels pisos que nosaltres gestionem. També parlant d'activitats, una mica com és el dia a dia del centre d'acollida 6, que per cert, recentment han pogut accedir a un nou espai més gran, més ampli, al mateix barri prop d'on estaven, a la zona alta del barri de Sarrià. Com és el dia a dia del centre d'acollida 6? A través del districte de Sarrià hem aconseguit, ens han cedit per 4 anys un edifici que hem adequat amb les pròpies persones ateses i amb voluntaris i treballadors, i funciona com un centre cívic, és un espai on la gent va no només a rebre uns serveis bàsics d'alimentació, dutxa, higiene personal, sinó que també pot desenvolupar algunes activitats o serveis que li posem al seu abast. Hi ha una assemblea de persones ateses, que són les que proposen quin tipus d'activitat els agradaria fer, i a partir d'aquí hi ha des d'activitats lúdiques, tenim equip de futbol, grup de música, fem sortides, activitats formatives, tenim un curs de tècnica en manteniment d'horts urbans i centres de compostatge, que ara estan fent pràctiques a escoles. Fem cursos de castellà, de cuina, cursos d'ofimàtica. Al final és un espai on qualsevol persona sense llar de Barcelona pot accedir, pot venir per sentir-se que forma part d'un grup. I dintre d'aquest grup el que fem no només és prestar una atenció social, un servei bàsic, sinó també donar importància a la part més lúdica i formativa. Perquè també tenen una implicació en el barri, és a dir, participar en festes, per Sant Jordi, és a dir, és present el Centre 6 en la vida del barri de Sarrià. Sempre ho diem, nosaltres som un projecte de territori, estem vinculats a les parròquies, estem vinculats i cada vegada més als centres educatius. Treballem amb Sagrat Cor, Sant Ignasi, escoles pies, escoles públiques també, anem a fer xerrades, venen els nanos a escoltar experiències del dia a dia del nostre centre, voluntariat, fan recaptes. Intentem participar en tot el que sigui possible en el territori. És important que la gent faci seu aquest projecte. Abans ens ho esmentava, aquest treball en xarxa amb la Fundació Membré, deia que és bàsic, no?, aquest treball en xarxa amb altres entitats. És importantíssim, abans ho dèiem, no? El nostre projecte neix de l'aliança de diferents parròquies. Nosaltres formem part de la xarxa d'atenció a persones sense llar, estem a Membré, a la Federació Catalana del Voluntariat. Al final és una suma d'esforços el que fa possible una atenció més general i més directa amb les persones. I al final també des de l'acció social, des del treball social, aquesta tasca de coreferència o de treball conjunt per donar resposta a una persona va molt bé, la veritat és que va molt bé, perquè cada una de les entitats pot sumar en diferents aspectes. El voluntariat suposo que també és bàsic i essencial, hi ha una sèrie de persones contractades, diguem, que són les mínimes, suposo. Quina importància té el voluntariat en aquest treball del dia a dia també? Per nosaltres és primordial. De fet, ens agrada dir que nosaltres no treballem per les persones que atenem, nosaltres treballem pel voluntariat. Nosaltres, ASIS té prop de 200 voluntaris i els treballadors, els remunerats, el que fem és coordinar-los, organitzar-los i donar un suport professional a la seva atenció, a la tasca que fan. Però al final qui gestiona i presta els serveis i activitats
són els propis voluntaris. De fet, tenim activitats més grupals, com sortides, o com l'equip de futbol, el grup de música, o més terapèutiques, on donem espai per la participació d'usuaris i voluntaris, a un mateix nivell. Acabem ja, abans però insistim el tema de la sensibilització, ens deia, un projecte també amb les escoles, no? És important que els infants, els nens coneguin aquesta realitat i la coneguin, diguem, sense estereotips, potser, no? De manera real. Com es vol potenciar aquest treball amb els més petits? Nosaltres, en el nostre cas, el que intentem és que s'ho facin seu, és a dir, que moltes vegades, quan ahir fèiem una xerrada i els explicàvem que no es quedin amb els símptomes, no? Fèiem, aneu a les causes, penseu en les causes, no només amb la pobresa, amb les persones sense llar, a la vostra vida, no? Penseu que, pregunteu-vos el per què, perquè quan explicaves que hi ha 900 persones dormint al carrer a Barcelona, és una situació d'emergència per ells, per cada una d'aquestes persones. Cada 5 dies mor una persona sense llar a Espanya. I només un 1% són persones que dormien en un alberg. El 99% restant dormien al carrer, la calle Mata. Hem de mirar quines són les causes que fan que aquestes 900 persones dormin al carrer. Això al final és el que intentem inculcar als nois, no es quedin amb els estereotips, amb els símptomes, amb el que veuen, sinó que siguin capaços de preguntar-se per què passa això en la nostra ciutat, en el nostre país. Ara pensava, potser no només els nens haurien de preguntar, sinó potser la societat en general, molts de nosaltres que de vegades treballem amb aquests estereotips. Jesús Ruiz, director del Centre d'Acollida SIS, li agraeixo avui a Signes dels Temps que hagi vingut a posar una mica de llum sobre aquest tema que de tant en tant al nostre programa en parlem. Gràcies per la feina que fan i endavant. Ha estat un plaer. Gràcies.